l'Oli i fem una activitat molt diferent que fins ara no n'havíem fet cap. I gràcies a un veí del poble, que és en Ricard Lluís, que es va posar en contacte amb els tècnics nostres municipals i va mirar la possibilitat de poder fer aquesta xerrada d'avui. Aquesta xerrada d'avui que parla d'innovació i de noves tecnologies i que segur que n'aprendrem moltíssim. Bé, donar-vos les gràcies per haver escollit també Vilablareig, perquè a Terres Gironines no es havia fet mai cap xerrada d'aquest tipus, així ho han ben comunicat, i per tant doncs, donar-vos la benvinguda, que sigui una estona molt profitosa, i ja passo la paraula a l'Àurea, que us explicarà doncs, què és l'INDI i tot el que, tots els projectes que tenen a terme. Gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs, bueno, primer és un honor estar aquí amb vosaltres, perquè el Ricard ens va trucar i ens va dir vull fer l'Índia al meu poble, i vam dir, vale, i aquí estem. Jo vull explicar-vos què és una mica l'Índia. L'Índia, veieu que són les sigles d'indústria més innovació. Això és un projecte, una comunitat que de fet va iniciar l'Ajuntament de Viladecans, és a dir, al sud, no del sud, però al sud, per promoure la indústria i la innovació com a concepte, no? com a eina de competitivitat per les empreses, però també pels territoris. De fet, Viladecans té dues missions com a entitat, com a poble. La primera és que no hi hagi cap nen, cap fracàs escolar. Fracàs escolar, zero. Llavors, bueno, d'alguna manera, tractem molt el tema de la innovació educativa, etcètera, etcètera, a les escoles. I el segon és la sostenibilitat, com a tal. I entesa la sostenibilitat com la feina digna, etcètera, etcètera, i una sèrie de valors que també estan dintre de l'INDI. Llavors, dit això, van constituir un Consell INDI on hi ha, bueno, hi ha una sèrie de persones i entitats que apoyen aquesta idea de que la indústria i la innovació a fi de bé, en positiu i en propositiu, pot ajudar la competitivitat dels territoris, i això fem. I a partir d'aquí se'n deriven una sèrie d'activitats que fem pues, allà on ens volen, on ens conviden, i on ens acullen com a Vilablareig, que és d'agrair a l'alcaldessa, i la veritat és que aquest lloc és superxulo. Ara no diré, anem allà, hem anat a llocs menys xulos, però aquest lloc és molt xulo. A més té llum, es pot projectar, bueno, de luxe. De tot, de tot. Dit això, fa 8 anys que es van començar una sèrie d'activitats per anar creant i enriquint la comunitat indi. La comunitat indi està plena d'indis, com nosaltres. Gent que està preocupada per aquests temes, gent que s'amoïna però que s'ocupa i se'n preocupa. Llavors, bàsicament, els indis fem 3 activitats, més o menys a l'any. La primera d'elles és aquesta activitat que farem avui, que és l'Indi Club. L'Indi Club, hola Estefano, l'Indi Club és un club de lectura. O sigui, el que fem és, més o menys, cada mes i mig organitzem un club de lectura amb 3 lectors o autors. Avui tenim el luxe de tenir el Pere, que és el seu llibre, vindrà a parlar del seu llibre, en el qual ens expliquen llibres relacionats amb la indústria i la innovació. Què està passant? Que en una hora i mitja us empapareu de conceptes actuals, que ja us explicaran els presents, però que s'enriqueix gràcies a que els lectors són gent boníssima que està aquí, que com els que tenim avui aquí, i gràcies als llibres en si mateixos i al contingut. Ja portem, des de que va començar l'Indi, hi ha una llista d'uns potser 50-60 llibres, que aquest any preveiem fer una llista de llibres indi, de recomanacions sobre indústria i innovació, perquè hem passat per molts temes molt actuals que no cal ara tocar, però des dels xips, l'emprenedoria, la sostenibilitat, la regenerativa, etcètera, una sèrie de temes que són d'indústria i d'innovació. Aquesta és la primera, llavors cada mes i mig en fem un allà on ens volen. És la primera vegada que venim a les comarques gironines i bueno, estem molt contents, la veritat. El proper probablement serà a Madrid i serà d'aquí més o menys un mes i mig, que és el que anem fent. La segona activitat és que de totes aquestes, la gent que ve als sindiclubs, la gent que ve a les nostres activitats, forma part de la comunitat indi. I la comunitat indi es reuneix un cop a l'any a Viladecans, que jo li dic a l'alcalde, no és el foro de Davos, però és l'indi de Viladecans. Ens reunim un cop a l'any allà, i llavors tractem, fem una jornada molt xula, no és que ho digui jo, és que és molt xula,
en la qual tractem un tema d'actualitat que afecta la indústria i la innovació, o que la innovació és una eina perquè estigui endavant. I aquest any, l'any passat va ser la seguretat, que no sabia molt bé com orientar-ho, però va quedar superxulo, entesa de manera holística, en positiu i en propositiu, sense castigar ningú, perquè no és el cas. I aquest any, gràcies a que l'Anna porta dos anys dient-ho, és l'economia regenerativa, i en aquest cas pues, tractar-la des de la indústria regenerativa i aquests aspectes. Llavors, l'Indy Day aquest any és el 17 d'abril, vull dir que us convidem a tots, serà Viladecans, us convidem a tots, podeu venir, ara ja entrareu a la nostra base de dades i rebreu les comunicacions, i bueno, allí sereu benvinguts. Llavors, tractem aquests temes d'una manera indi, que vol dir divertida, sèria, amb contingut, amb consciència, amb coneixement, amb efecte, amb exemples pràctics d'empreses que estan fent coses ben fetes, o sigui que aquesta és la idea, ser positiu i propositiu. I la tercera cosa que fem és l'Indy Science, on d'alguna manera els membres de la comunitat indi, com ells tres, també hi participen i generem documents d'opinió, és a dir, fem una espècie de think tank, d'alguna manera. Llavors en portem uns quants, que es podeu trobar a la web de l'Indy, sobre sobirania tecnològica, bueno, aquests tipus de temes, i l'últim que hem fet, que em va dir el Ricard, tens que parlar d'aquest tema? Dic, vale. L'últim que hem fet és un document que vam fer abans de les eleccions, que és les propostes de polítiques d'innovació del 2024-2027 per Espanya. Ahí és nada. Llavors, això ho vam fer conjuntament amb el FEI, que és el Foro d'Empreses Innovadores, que treballem molt bé plegats, bueno, treballem amb tothom, aquests moviments cívics que d'alguna manera tenen el mateix propòsit, i treballem amb tots. I allí hi ha una sèrie, unes 140 pàgines amb propostes de què hem de fer perquè, en aquest cas, a nivell estatal, Espanya sigui un país innovador. Llavors, bàsicament, el Ricard em va explicar una mica. Llavors, bàsicament, hi havia tres conceptes en els quals se basava el document, molt bàsics, però que no, diguéssim, no s'estan implementant. El primer d'ells és que la innovació és una cosa d'empreses i que l'empresa ha d'estar al centre de totes aquestes polítiques d'innovació. Això és la primera. La segona és que la I+D+I, la I petita, s'ha fet gran i s'ha independitzat, i és la innovació. I no és lineal, no té per què ser lineal. Sí que pot seguir des de la recerca a la innovació, però no té per què. Hi ha gent molt innovadora que no ha fet recerca en la seva vida. Hi ha empreses molt innovadores que no fan recerca i pot venir de molts llocs. I la tercera premissa és que la innovació ve d'arreu i tots són actors de la innovació. Per tant, la societat civil, jo sempre poso l'exemple de les associacions de pacients. No hi ha res que motivi més la innovació per buscar un nou fàrmac o per buscar una solució que les associacions de pacients, per exemple. Evidentment l'acadèmia, evidentment les empreses i evidentment l'administració, que ha de ser un promotor també de la innovació al país. Però sota aquestes tres premisses es van fer una sèrie de propostes que entre d'altres deien que la innovació és transversal a tot el govern i que ha d'haver-hi un consell d'innovació que coordini totes les polítiques d'innovació de tots els ministeris, que no és una cosa exclusiva d'un ministeri, ni molt menys, per exemple. Després ens vam llançar a la piscina, vam dir que hi hagués una vicepresidència d'innovació, també, entre altres coses. Però bueno, us podeu llegir el document, el trobareu a la web, en breu es farà un altre acte en el qual se tornarà a insistir, perquè com que ha canviat una mica el govern, doncs tornarem a insistir i continuarem aquesta tasca una mica de repicar que això és una eina de país. Doncs dit això, això és el que fem a l'Indy. Esteu tots convidats a participar a la nostra comunitat, sereu benvinguts, ben rebuts, les iniciatives s'escolten i es fa, és a dir, quan ens truca algú i diu «Vull que feu això al meu poble», doncs ho fem i seguim. Llavors avui vull agrair que els tres membres de la comunitat indi, quan els vaig trucar i els vaig dir «Fem a Girona», em van dir «Encantats», i tenim la sort de tenir tres persones que per mi, bueno, que són d'admirar, que porten, bueno, tots els tres tenen un perfil diferent però complementari, que tots els tres bueno, treballen molt en aquest àmbit, tenen molta experiència.